Per què no serveixen les frases inspiradores i els consells? Bé, a algú sí que els hi serveix, no? Però, d'una banda, no serveixen les frases inspiradores o aquests consells tan bonics perquè eh, solem passar tan ràpid, tan per sobre de les coses, que, clar, la saviesa es capta si pots parar i escoltar profundament què diu aquestes paraules o el que contenen i la saviesa que contenen i el que et pot aportar, no? Però, esclar, en aquest estil de societat, no?, on estem contínuament consumint molta informació, on tenim un excés de pantalles i la nostra atenció va saltant d'una banda a l'altra, és realment difícil que puguem com aturar-nos, que puguem aprofundir i, i deixar-nos tocar per una frase bonica, per un consell que pot ser alguna cosa molt inspiradora, no? Un dia, no fa gaire, una pacient va venir molt dolguda perquè una amiga seva li havia dit que els psicòlegs no serveixen per res, que et cobren molts diners i et diuen coses òbvies, que tothom sap. I em va fer molta gràcia, bueno, a part d'acompanyar a la persona amb això. Clar, si ho mirem així per sobre, doncs també és això. Poder fer una pregunta òbvia d'exploració, de curiositat, em sembla que no és res de l'altre món, no? I que quina mena de potencial transformador pot tenir. Però resulta que sí, prenem el temps, si podem parar i aprofundir en cada cosa, potser ens pot tocar més del que sembla i ens pot transformar més del que sembla. Un altre aspecte, potser, pel que aquestes coses que anem llegint o que ens anem trobant tenen un efecte molt pobre a nivell transformador profund, és que hi ha moltes persones que s'acaben quedant molt a l'aspecte intel·lectual, és a dir, ho comprenen, tenen, no?, una gran capacitat de comprensió de la teoria i la teoria la porten molt bé, se la saben molt bé, però falta el procés d'integració, no? Un procés que requereix que passi pel cos, que passi per la part emocional i que realment pugui generar una transformació de dins, no? I bé, aquest és un procés que no sempre és fàcil de fer per un mateix o per una mateixa i que moltes vegades l'acompanyament d'una professional doncs, pot ser el que realment es noti la diferència, no? És el que permet que allò que és teoria es pugui començar a posar a la pràctica, no? Allò que sembla tan senzill i que podem descartar tan ràpid com, per exemple, prendre una respiració. Tampoc vull dir respirem tot el dia, no? Però el poder que té, per exemple, la respiració, per poder-lo utilitzar en el nostre dia és increïble, no? I amb això passa com amb tantes altres coses, no? Que amb molta facilitat ho anem descartant fora, perquè no ens dona aquesta solució immediata, no resol les coses màgicament, no? O les entenem però no les portem a la pràctica. Així que avui et convido a aturar-te en alguna frase que t'agradi, en alguna reflexió que potser estiguis fent de com t'ha anat el dia, per poder-ne extreure alguna cosa una mica més profunda que et permeti transformar-te sí, d'una forma integral i que després es notin els resultats a fora. Adéu!